Eren les 10 del matí quan finalment els núvols que tapaven el cel de Barcelona s'han trencat. Molt bé. I han deixat entreveure un dels fenòmens meteorològics més esperats, l'eclipsi solar parcial. Els ocells estaven com bojos, estaven movent molt, i no sé si és perquè fa vent o perquè era l'eclipse, i després, que és molt xulo, perquè de cop i volta és com si estàs molt tapat, però el sol es veu. I clar, és molt xulo veure com passa la lluna davant del sol. Un dels punts d'observació més concorreguts ha estat la platja de la Barceloneta. Aquí, els membres de l'Agrupació Astronòmica de Barcelona han instal·lat els equips i han convidat els curiosos i també els alumnes de les escoles properes a observar el fenomen amb més detall. Els núvols fan de filtre. Aquí tenemos un telescopio apocromático, un refractor apocromático, con una cámara puesta, y aquí hay un filtro solar puesto para ver la fotosfera solar. Entonces, está puesto en una montura que con un motor va girando, da una vuelta en 24 horas, de manera que nos sigue el recorrido del sol en el cielo. En los momentos que se abre, pues se ve la imagen ahí en la pantalla. Ara és hora, eh? No, falten 5 minuts encara. El punt culminant de l'eclipsi ha arribat a les 10 i 16 minuts, moment en què la lluna ha tapat un 63% del sol. Es veia tot negre i un semicercle vermell. Yo pensaba que se vería diferente. Con las gafas conseguimos ver a todo el eclipse, sí, muy bueno. Además que vale la pena recalcar que, bueno, va a haber otro eclipse similar hasta el 2026, entonces si no lo veíamos claro, hoy, claro. No sabemos si vamos a estar para ese entonces aquí. Que es lo importante de veure avui es veure que el sol no es completamente rodó. Y después, doncs, aquesta capacitat que té la humanitat doncs, des de fa molts segles de predir la qual cosa vol dir que bueno, ens anem esforçant cada vegada més per comprendre el món que ens envolta, que al cap i a la fi això és l'astronomia, no? Voluntat de comprendre el món. De fet, fins d'aquí 11 anys no es viurà un altre eclipsi solar des de la ciutat. Això sí, en la propera ocasió serà total.